Soy que difícilment avui tindré debat perquè és algo amb el que Aquesta allò... exposició, Jordi, ens porta a preguntar-li directament al senyor Torrent. El client es veu afectat de tot aquest sidral intern que tenim? Aviam, el client és clar que es veu afectat al final. Jo vull dir que les empreses, els professionals que avui per avui estem treballant correctíssimament dintre del sector arreu de Catalunya, ho continuarem fent. I aquest canvi de decrets i tot això a nosaltres no ens afectarà absolutament per res. Perquè, en definitiva, com diu en Jordi, el tema del servei és fonamental. I no solament aquest, el tema de la comercialització. És a dir, en un moment en què tots sabem que estem de crisi, i de crisi també, per tant, de turística, l'any passat, l'estiu passat, qui va aguantar més bé l'embranzida de la crisi van ser els apartaments turístics, per una raó senzillíssima, és una regla de tres que és que el preu per persona per l'estància és el més econòmic que hi ha, sense cap mena de dubte. Vull dir, tirem a terra qualsevol altra pretensió en aquest aspecte. Per tant, el client sí que se sentirà afectat perquè cada vegada més l'administració està donant ales a la intervenció directa del propietari, que té tot el dret de fer la propietat, no ho discutim. Però si resulta que l'administració li dona ales i no solament hem de tenir en compte que el propietari d'un apartament o una vivenda turística a Catalunya és el català que viu aquí, sinó que hi ha molts propietaris de la resta d'Espanya, però també hi ha molts propietaris de la resta d'Europa. Jo m'imagino un senyor alemany, dic per dir, o anglès o francès, és igual, un senyor alemany, que llogui per internet amb un propietari alemany, que arribi a Catalunya en el seu apartament, primer no sé si el trobarà i com el trobarà, si té algun problema quin servei li donarà, tot això diuen, diu, qui posi un apartament en lloguer ha de tenir un servei de 24 hores d'assistència, però no diu on, un telèfon d'assistència. Si aquest senyor dona el telèfon d'Alemanya, doncs abans no li solucionen el problema, per tant sí que afectarà, evidentment, en el client final. I això afecta directament a la imatge de la destinació. És que afecta totalment a la destinació. Sí, jo estic bàsicament d'acord amb aquestes posicions i no em deixa de semblar sorprenent, com a molts dels espectadors, de quina manera es pot apartar del món turístic al món dels apartaments. Si no recordo malament, la despesa per visitar més alta registra els apartaments. Em sembla que era una mitjana de 1.200 euros. Pensem que tot allò que deixa un visitant que ve a un apartament ho deixa en botigues, en restauració. Forma part del teixit vital de moltes poblacions. Si no vetllem per això, si propiciem que no hi hagi un bon servei, o si propiciem que no hi hagi aquesta qualitat en el servei, no només es ressentirà el sector turístic, sinó tots els sectors que pengen darrere, que després és el que volia el conseller Huguet, que tots aquests sectors, diguem-ne, col·laterals que no se n'aprofiten, que conviuen amb el turisme i que formen part del mateix entramat, entressin com paganos de l'Agència Catalana de Turisme. Doncs em fa efecte que si en el cas dels apartaments, 80% de la nostra capacitat allotjativa el sometem en aquest, diguem-ne, ostracisme, l'únic que podem fer és que les coses puguin anar empitjorant mica en mica, no pas pels propietaris, sinó per aquesta manca de regulació i aquesta manca de consideració com un dels motors turístics. Jo el que voldria saber és si als apartaments heu rebut d'alguna manera ofertes per incorporar-vos a l'Agència Catalana de Turisme, ara que s'ha presentat al Catalunya Convention Bureau, si heu estat convidats a participar-hi, perquè a ningú se li escapa que els apartaments en un moment determinat són una gran alternativa als hotels en cas de turisme de convencions. Nosaltres en un moment determinat formàvem part, no com a Federatur, sinó perquè Federatur es va formar fa 4 anys, sinó com a associacions, diguem, provincials, en el Consell General de Turisme de Catalunya, que era el pas previ a això. Després hi ha hagut molts dimes i diretes en el sentit de com més havia de funcionar i al final semblava que hi havia d'haver-hi 5, perquè tot això passa per pagar. L'Agència Catalana, l'Associació Catalana d'Agència de Viatges, ACAP, amb el senyor Carnerero al seu davant, vam ser els que vam ser més reticents en aquest model, tant els apartaments com ells, en què
s'és de pagar figuradament, perquè en realitat anar amb una societat anònima, per dir-ho així, a la qual tu tens un 1% del capital, vull dir, això és perdre el temps i l'il·lusió. Però bé, al final es va sortir endavant això. Es deia que hi anirien, al final, a través de les càmeres que paguen per la privada, al qual estarien els càmpings, que hi són, les agències de viatges, que hi són, la restauració, que hi són, els hotelers, que hi són, i els apartaments hem quedat a fora. Era obvi, era evident, és lògic. No estem en el millor moment, en aquest moment, a la conselleria, que hauria de ser d'habitatge, que no ha estat durant aquests últims 4 anys, però la Direcció General de Turisme, jo he demanat la dimissió del director general de Turisme. I l'he demanat per tot això que estic explicant ara, però ho he explicat perquè l'any passat, el 12 de maig, a ESADE, en un d'aquests seminaris alumni, quan el responsable de l'Oficina Espanyola de Turisme de Londres va explicar que el turisme anglès, en general a Espanya, per a l'estiu passat, i especialment pels apartaments d'Espanya, aniria malament, la reacció del senyor Vilalta, director general de Turisme, me n'alegro, perquè ja els està bé amb els problemes que em posen aquesta gent. Això hi ha testimonis. Disculpa, una declaració pública? Sí, això hi ha testimonis. I el senyor Vilalta ho nega i a més em diu que em posarà al tribunal. Dic, doncs home, que m'hi posi. Si és veritat que estàs tan tranquil, posa'm als tribunals, no tinc cap problema en els tribunals per una cosa, per defensar el meu sector. Llavors, amb aquesta animadversió, és normal que ens treguin de tot. Però l'animadversió ve perquè som el sector que els diguem que volem una regulació concreta i efectiva, no volem res més. Ens volen passar als ajuntaments i han de passar, perfecte, no tenim per res en contra, però anem als ajuntaments amb una regulació perfecta, és correcta. Perquè ara mateix, si l'Ajuntament de Barcelona vol aplicar una normativa X, l'aplicarà. I el de Tarragona, un altre, Ajuntament de Tarragona, un altre X. I el de Lloret de Mar voldrà aplicar, perquè no hi ha una normativa clara.